Avui, bueno, hem convocat aquesta roda de premsa per a presentar un vídeo promocional de les falles de Benicarló. Però en aquest cas és les falles com a un dels productes turístics del nostre municipi. L'Ajuntament ha elaborat aquest vídeo bàsicament en tres finalitats. Una, el que pretenem és, lògicament, promocionar el nostre municipi. Dos, també volem promocionar una de les festes més importants que tenim aquí a Benicarló, com és una festa que va començar pràcticament en una trobada d'amics i que després de 44 anys està completament arrelada al nostre municipi. I tres, el que pretenem en aquest vídeo és que siga una ferramenta que va destinada a tots els agents turístics, com són en la secció d'allotjaments, les agències, l'hostaleria, els turoperadors, les comissions falleres, inclús hasta els mateixos tallers d'artistes fallers que ja des de diversos anys estan implantant-se aquí en Benicarló. Per a que ells l'utilitzen, igual com nosaltres, que l'utilitzem per a promocionar-nos i convidar la gent a que conega Benicarló i a que conega les nostres festes particulars en les nostres idiosincràsies. Són unes falles que se caracteritzen per ser unes falles obertes i també participatives per a tots els que són fallers i sobretot també el que pretenem i remarquem és que volem que els visitants i els turistes sàpiguen en què consisteix aquesta festa i que vegin que poden participar d'una forma activa, oberta i plural en les mateixes. I de fet, no només és una cosa que nosaltres ho diem perquè sí, sinó que realment la gent que ve veu que pot participar de forma activa sent un faller més. Aquest vídeo, en principi, hem de remarcar que no és un vídeo per als fallers i volem remarcar que és un vídeo turístic. L'hem preparat en 4 idiomes perquè estigui destinat per a promocionar el nostre municipi en tots els àmbits i que el que pretén és ensenyar com són de particulars i d'especials les falles de Benicarló i que els visitants que vinguin a veure'ns puguem viure aquesta experiència mediterrània i fallera que els oferim. Que disfruten, lògicament, de la nostra hospitalitat i que, per suposat, tinguin moltes ganes de tornar. En relació a un dels projectes del Departament de Turisme i de tot el municipi, com és el Pla Estratègic de Turisme, que a més, concretament, se presentarà este dissabte a la Caixa Rural a les 7 de la tarda, en aquest sentit, el pla que tenim de turisme planteja 5 punts. Per una banda, identifica les falles com un dels principals esdeveniments turístics de Benicarló. És un element singular que ens diferencia de la resta de destinacions. Som les falles que estem més al nord de la Comunitat Valenciana. Per tant, tenim un públic important, molt potencial, com és el català, l'aragonès, inclús el nord d'Espanya, el sector, per exemple, basc. Per tant, en aquest punt considerem que tenim un avantatge competitiu respecte a la resta de les falles de la Comunitat Valenciana i que creiem que hem de treballar. En el Pla de Turisme també es menciona que les falles es tenen que obrir molt més al turisme i que la promoció turística de Benicarló incorpora les falles com a un recurs cultural, però també com un producte turístic accessible per a tots els visitants. Aquest vídeo el que pretén és ser una eina promocional de Benicarló i, per tant, hem de tenir en compte l'orientació turística que té el mateix. Per això s'ha volgut que el visitant potencial se vegi reflexat i pugui imaginar com serà la seva experiència de visita a Benicarló. També hem de remarcar el fet que les falles han sigut recentment declarades Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. Reforça encara més aquest sentit turístic i cal que fem l'esforç d'obrir-nos a l'exterior, ja que, sens dubte, és una de les principals fonts de riquesa que podem tindre a Benicarló en el present, però també molt més en el futur. A tindre en compte, també hem de dir que pràcticament a mitja horeta de Benicarló tenim un aeroport, el qual ens pot permetre treballar la festa, inclús a nivell internacional. A nivell turístic, també les falles ens ajuden a desestacionalitzar el que és la temporada turística, ja que estem fora de la temporada estival. I això significa que podem crear economia en els mesos tradicionalment més fluixos. En aquest sentit, llancem i treballarem perquè les falles puguin realitzar visites guiades i obrir encara més, si cap, la participació dels visitants a la vida de les falles
que portem nosaltres dins. I per acabar, també, el pla estratègic estableix que hem de continuar potenciant el producte turístic relacionat de les falles i allargar la seva activitat durant tot l'any. Des d'aquí es poden establir noves accions, com són, per exemple, les visites guiades a tallers d'artistes fallers o inclús, per exemple, el plantejament de fer festes com les batalles de flors o les batalles de confeti que es pogueren fer, per exemple, en temporada estival i que pogueren perfectament connectar, així com un possible la implantació d'un museu faller que pugui, lògicament, donar una continuïtat a un atractiu turístic com són les falles. Nosaltres, per part del Departament de Turisme i per part del Departament també de Festes, la veritat és que hem decidit fer aquest treball amb molta il·lusió. Pensem, tornem a remarcar, que és una de les festes més importants que té Benicarló. Tenim unes particularitats molt especials i en aquest vídeo una de les coses que també volem que quede molt clar és que no és un vídeo pròpiament només faller, és un vídeo que va enfocat per al públic de fora, perquè el públic de fora tinga ganes de vindre a Benicarló, que tinga ganes, concretament en aquest cas, com a producte turístic, que tinga ganes de vindre aquesta setmana. Lògicament s'ha fet aquesta ferramenta que anirà destinada a tots els agents implicats perquè ells mateixos li donin difusió i la puguen utilitzar en els seus negocis per a promocionar-se i que la gent vinga. I és una cosa que ens importa no només a Benicarló, sinó també a tota la comarca i a tota la gent que tinga ganes, perquè penso que, de fet, avui mateixa aquí tenim el regidor de Vinaròs i també estaven convidats els de Penyíscola i em van comentar que els sabia molt de mal vindre. Per què? Perquè són eines en què són festes completament compatibles per les dates en les que fem i tenim que treballar de forma conjunta i sobretot pels sectors implicats. En aquests moments, ara mateixa, també, per la meva part, donaré pas a Jordi, que és de l'equip de Mediarre, que són l'equip creatiu que va decidir també acompanyar-nos en aquest projecte i suposo que ens explicarà una miqueta la realització i el per què d'una cosa a una altra. I des d'aquí, és una cosa que hem fet en tota la il·lusió i en tota l'estima i que en aquesta línia, lògicament, tal com van marcar les línies del pla estratègic, de fet, està pràcticament una de les primeres accions que estem traient endavant, volem treballar. Jordi? Vale, doncs, espera, farem córrer això. Vale, doncs, jo us comentaré una mica com ha anat el procés, diguéssim, creatiu, no? Perquè quan se'ns va transmetre l'encàrrec, vam pensar que de vídeos de falles ja se n'han fet, no a lo millor en este nivell, però d'alguna manera sí que hi havia molt de vídeo que reflectia el que són les falles. Les falles són una festa molt tradicional i que més o menys és viscuda i coneguda per tots. Vam creure oportú, també en la regidoria de festes, per què no, ja que el fem, no féssim el vídeo únicament de lo que són les festes falleres, sinó que anem d'alguna manera a lluir tots els encants turístics que té la població. Benicarló té una infinitat de recursos que podem explotar perfectament i que pensem que estan infrautilitzats i d'alguna manera han volgut incorporar-los al vídeo. El vídeo ha sigut bastant complicat de fer des del punt de vista que pensem que avui en dia no és com fa anys que es podien fer vídeos d'un quart d'hora o 20 minuts, vull dir que la gent ho mirava, no? Ara tenim que ser molt escuets en tot, llançar missatges molt significatius, però al mateix temps curts, perquè la gent els veiga. Entonces, què passa? Que el vídeo este, doncs, clar, ens limitarem a el que són 2 minuts i quart, 2 minuts i mig, però d'alguna manera poder tindre una incidència forta en el que són les redes socials, no? Entonces, com bé ha dit ella, ha dit Rosana, el que han pretès ha sigut, des del punt de vista exclusiu, que sigui una eina turística. És a dir, això no és un vídeo de falles per a la gent de Benicarló, sinó que l'únic missatge que volem transmetre és que la gent quan vegi el vídeo no conega les falles, no conega Benicarló, no conega el nostre poble, que digui, jo aquesta festa la tinc que veure, jo tinc que vindre a Benicarló i tinc que conèixer això perquè a mi aquesta festa m'agrada, no? Llavors hem intentat fer un recorregut per tots els elements més importants de la festa i fer un recorregut en paral·lel a tots els elements més importants turístics de Benicarló. Evidentment, ni cap tot ni caben tots. Ho pleguem? Sí? Gràcies. Bueno, donem-li un vot de confiança. Evidentment, com vos deia, ni cap tot el món ni caben totes les activitats, perquè són innombrables, no? Però d'alguna manera el que hem intentat és
en un projecte d'aquestes característiques i més a un poble que hi ha tantíssimes falles i hi ha tanta gent implicada, pensàvem que el problema el podíem tindre a lo millor en que algú no es veiguera suficientment representat. Entonces, com evidentment tot el món no cabia, el que han fet ha sigut basar-nos exclusivament en criteris estètics i en criteris publicitaris. És a dir, anem a ensenyar el més bonic que tenim. I per què ensenyem una falla a lo millor i no n'ensenyem una altra? Doncs pensem que les falles, totes les falles del poble tenen un teló detrás de la falla i aquests telons són preciosos. Tenim el convent de Sant Francesc, tenim la façana de l'església, tenim la plaça Constitució. S'ha adoptat criteris d'aquest calibre perquè el vídeo tinguera més impacte i més força. És a dir, ja vinc a veure les falles, però és que mira, quin no tenim en primer plano, però mira quin decorat i quin escenari més bonic n'hi ha detrás. Una mica ha sigut això el que ha predominat. Després també volíem que això tinguera un fil conductor. Com narrem la història? Doncs bé, se va contratar una parella d'actors que d'alguna manera fan el paper de visitants i arriben a Benicarló. I com arriben? Doncs bé, volíem situar a Benicarló dient, per exemple, que té una estació de tren, que pots vindre perfectament en tren, evidentment en cotxe ja és obvi, i al mateix temps que també tenim uns allotjaments de categoria. És a dir, si vols vindre aquí a Benicarló, et pots allotjar a moltíssims establiments que estan molt bé. Aleshores, en aquest fil conductor no teníem narrador, no pots ficar un narrador. Què han fet? Doncs el que han fet ha sigut construir tota la història damunt d'una música. Una música que s'ha hagut de mesclar expressament pel vídeo, perquè la música tal qual, diguéssim, no s'adequava, i la música el que fa és portar-nos per tots els passatges d'alguna manera que van ensenyant-nos trossos de poble, trossos de falles, i d'alguna manera també va creixent el ritme, com si fos una mascleta, i al final eclosionar en un gran estruendo de soroll. Paral·lelament a aquesta música i per donar-li una mica més de força, el que han fet ha sigut també afegir tots els sorolls característics del que són els petards. No li hem pogut ficar l'olor de pólvora perquè els vídeos de moment encara no es pot, però hauria sigut el tot. Se sent, se veu i no s'olora, però no passa res. Entonces, simplement jo el que volia comentar és això. El rodatge es va fer, no cal dir-ho, durant les passades falles, van ser bastantes hores i de material vos puc dir que, com a curiositat, se van arreplegar quasi 10 hores de filmació per a un vídeo de 2 minuts i mig. Vull dir, si a algú se li ocorreix fer una altra versió, que sabigueu que hi ha material. Entonces, el vídeo d'alguna manera, com a títol del vídeo, el que han fet és dir-li viu l'experiència, et sobren motius. Per què? Doncs perquè l'experiència és molt xula i motius per vindre en temps per tots els cantons. Perquè hem tret motius, a veure, traiem carxofes, traiem peix, traiem llotja, se poden fer multitud d'activitats que queden reflectides al vídeo. Es pot fer mountain bike, se pot fer senderisme, tot això cap al vídeo. Entonces, totes aquestes coses són motius que li estem donant a la gent perquè vinga. Doncs no sé, espero que vos agradi tant a vosaltres el vídeo com a nosaltres mos ha agradat fer-ho, perquè ha sigut una experiència conjunta de tot l'equip molt gratificant i penso que viu l'experiència que et sobren motius. Moltes gràcies. Anem a veure el vídeo, va. Espero que us hagi agradat. Com podeu veure, pensem que té una miqueta que ensenya el que és el nostre municipi, intentem ficar en valor les nostres particularitats i volem ficar en valor la nostra idiosincràsia i el nostre sentiment, però al mateix temps està molt especificat a un tipus de producte com és les falles. Les falles ens permet el que hem explicat abans, desestacionalitzar la campanya turística. Pensem que les falles tenen molt de potencial, molt més del que treballem, però que és també un treball per part de tots. Ara en aquests moments està aquí al meu costat Hilde, ell és el regidor de Festes i Falles i ell una miqueta parlarà més des de la vessant de la perspectiva del poble i des de la vessant dels fallers. Gràcies. Bon dia a tots. He pogut veure que el vídeo crec que per les cares que veig vos ha agradat. Aquí n'hi ha gens de
agents turístics i fallers i bueno, regidors i gent de Benicarló, que crec que estem tots d'acord que ha sigut un encert este vídeo, perquè és un vídeo, pues, com veia dir Rosana, per a promocionar la festa de les falles, però en si la nostra ciutat en dies de falles. Jo crec que els fallers avui podem estar contents, i m'incluïso jo com a fallers, perquè el regal, perquè podem dir que això ha sigut un regal que l'Ajuntament ha fet als fallers, i en aquest cas, pues, la regidoria de turisme, pues, s'ha volcat i ha volgut, pues, promocionar la nostra ciutat en motius de les festes falleres. La línia d'aquest equip de govern és la promoció del turisme, i per això s'està elaborant el Pla Estratègic de Turisme, i estic content i satisfet perquè, com ha dit Rosana, en aquest pla està contemplada la festa de les falles i com a paquet turístic, i jo crec que és la primera vegada en molts anys que l'Ajuntament aposta tan fort per aquesta festa. Jo crec que els fallers podem estar ben contents. Des de l'Ajuntament creiem que les falles són un motor econòmic importantíssim dins de la nostra ciutat, després ja de 44 anys d'història, i que l'Ajuntament, dins de les seues possibilitats que disposa, estarà al costat sempre de les comissions falleres i de la festa fallera. No sempre són els diners, el grau d'ajuda que reben les falles, sinó les facilitats del dia a dia, del treball que oferim l'Ajuntament a tots els fallers i falleres i falleres i associacions de la nostra ciutat. L'Ajuntament fica a disposició de la festa materials, mà d'obra, serveis, espais i d'altres coses. I a partir d'avui, pues, com heu pogut veure, una ferramenta per a difondre la festa a la resta del nostre territori espanyol i, per què no, a l'estranger. Perquè, com ha dit Rosana, pues, a partir d'ara les falles estan declarades festa immaterial de la UNESCO, i per això, pues, tots els fallers podem estar ben contents. Jo crec que, simplement com a regidor, pues, dir que aquest vídeo, pues, s'ha fet amb molta il·lusió per part de la regidoria de comerç, per part de la regidoria de falles, s'ha involucrat a molta gent. Sí que és cert, com ha explicat Jordi, que a tot este vídeo, pues, no cap tota la gent que voldríem que estiguera, però, bueno, sí que és cert que és un vídeo promocional, un vídeo per a la gent de fora, que no és un vídeo per als fallers, i jo crec que a partir d'ara, pues, el que se li té que donar és molt, molt de ressò en aquest vídeo per a que les pròximes festes falleres ja puguen ser una realitat en molta gent que vinga a visitar la nostra ciutat. Moltes gràcies. I ara també tindrem com a convidat a Fermín, que és el director del Parador. Una miqueta l'hem agafat a ell com a representatiu per part de tota la secció d'allotjaments, en aquest cas ubicats aquí a Benicarló. Una, perquè, bueno, ens va ajudar i va col·laborar en la realització del mateix, però en aquest cas volíem fer-ho des de la vessant de lo que és la part d'oferir. En aquest cas, nosaltres, una de les coses, torno a dir, vam tindre molt clara, és que volíem que fora una ferramenta per a tota la gent i que li traguera el màxim partit i profit. En aquest cas, l'hem triat en ell perquè és la part de Benicarló, però com ja hem comentat, aquesta ferramenta se facilitarà a tots els allotjaments i a tota la gent que tinga interès, ja no només d'aquí, sinó de tota la comarca i de tota la gent, perquè pensem que són serveis i productes completament complementaris. Fermín. Moltes gràcies, Rosana. Bon dia a tots. Bueno, jo he sido invitado, com ha dit Rosana, per fer una valoració del vídeo. Lo primero que quiero decir es felicidades. Aunque yo lo había visto, había tenido el privilegio de que me lo habían enseñado, creo que es un vídeo estupendo, es una forma de enseñar lo que es Benicarló, y una persona como yo, que vengo de fuera, que llevo 12 años, que he asumido este pueblo como pueblo que forma parte de mi vida, tengo dos hijos criados aquí, nacidos y criados aquí, por lo tanto me considero con cierto permiso, ¿no?, para poder opinar. En la parte personal, otra vez felicidades, y en la parte profesional, desde un punto de vista de la empresa que dirijo,
Parador de Benicarló, tenemos que pensar que pasan 50.000 turistas todos los años por el establecimiento. Tenemos contacto diario con esas 50.000 personas y una de las cosas que nosotros echábamos en falta era todo esto que acabamos de ver, que no promocionábamos nuestro pueblo. Había la visita típica, el cliente llega, lo ve, está los días que está y solo conoce esos días lo que se hace. No teníamos una herramienta, y más con este, yo creo, bien buen hacer, que le enseñe, hemos empezado con las fallas, ojalá continuemos con muchas más cosas, pero ya es un paso muy importante. Podemos enseñar a nuestros turistas cuando lleguen a partir de ahora que tenemos un periodo de fallas en el que no se lo tienen que perder. Yo creo que este vídeo, el que lo ha visto, a mí casi se me pone, bueno, la piel de gallina y los ojos llorosos por la emoción. Creo que es muy bonito, como dicen, enseña un poco de todo, nos gustaría a todos más que enseñaran más cosas, pero los tiempos, como dice Jordi, son los que hay. Entonces, es demasiado tiempo, incluso este minuto y medio que, o los minutos que se han programado. La valoración del proyecto, ojalá, ojalá, continúe muchos más vídeos. Muchos más vídeos de muchas más cosas que necesitamos enseñar. Los turistas que vienen a nuestra ciudad, pueblo, se quedan con lo que ven. Yo creo que esto es una herramienta vital, que no debemos perdernos, que debemos apoyarlo, que debemos, bueno, aportar todos lo que podamos aportar y exportarlo al mundo entero. Lo hacemos en 4 idiomas, pero bueno, el proyecto podría ser en más idiomas. Nosotros desde la empresa nuestra estamos intentando captar chinos, pues también podría ser una buena aplicación. Los chinos les gusta mucho la pólvora y no las fallas y todo esto. Estamos abiertos a sugerencias. Estamos, no. No, no, sí, yo, sois vosotros los que conocéis el sector y entonces... Claro, vosotros hablo un poco de la empresa, mi empresa, que va a buscar, va a captar el mercado chino. Entonces, yo creo que todos sabemos que a los chinos les encantan, ¿no?, los fuegos, la pólvora y la fiesta. Entonces, bueno, imaginaros que a partir de ahora pues empezamos a incrementar. No sé qué más comentar, puesto que creo que lo he dicho todo sintetizado. Aportamos algo muy importante a lo que es una herramienta para los que somos profesionales del turismo, que nos va a dar facilidades a venderlo y que creo que nos va a ayudar a todos. Aquí no hay nadie que se quede fuera. El que viene a Benicarló, el que viene, por ejemplo, a mi establecimiento, es un cliente, es un potencial, que no solo se queda en el parador, sino que sale al comercio, sale a los restaurantes, sale a los pueblos vecinos, y esto es una cadena. Si esta gente viene, les gusta, repiten y hacen expansivo todo lo que ven. Por lo tanto, creo que en los días que corren hoy en día en nuestro país y con la herramienta que tenemos, pues debemos aprovecharlo al máximo. Así que muchísimas gracias por haberlo hecho. Bueno, la veritat és que sense més preàmbuls, jo l'únic que volia era, per acabar tot això, donar una sèrie d'agraïments per totes les facilitats. Per una banda, Renfe, per permetre'ns la col·laboració. Després també vull donar les gràcies al personal de l'Ajuntament, no?, que ha participat d'una forma activa ajudant-nos a tot el tema dels muntatges del vídeo, inclús moltes voltes donant-nos facilitat en determinats horaris a les instal·lacions per a poder gravar les coses. A tot l'equip del Parador, per totes les facilitats, i per el fet d'acoplar-se i ajudar-nos també inclús en el mateix treball del vídeo. També vull donar les gràcies a tot l'equip de la Junta Local Fallera, per una banda perquè en ells va ser el primer contacte que vam tindre, ells ens van ajudar a portar-nos, diguem, quines eren les programacions de cada falla, teníem clar més o menys quines eren les coses que se volien gravar i el material, per tant, ens van facilitar cada falla quins eren els horaris i on s'acoplava. Després també moltes vegades la gent que pensa que van hi haver condicions climatològiques, potser no se podia fer o tenia que ser el dia que venien els actors, vull dir que moltes voltes dius, ostres, si se van gravar, per què després al final se va decidir una cosa? Doncs bé, per part de la Junta Local Fallera també ens van ficar totes les ferramentes i totes les possibilitats, inclús acompanyant-nos als llocs i ajudant-nos.
D'aquesta manera també ho faig extensible, pues, bueno, a Hilde com a regidor de Falles, i extensible, lògicament, a tots els fallers i falleres, xiquets i xiquetes, que van participar, que van col·laborar, quan agarraves i els paraves i els dies un momentet, espereu-vos, perquè hi ha moltes coses que sí és cert que són imatges que són fruit de la improvisació, però també hi ha moltes imatges que estan perfectament a vegades parades i treballades, encara que la veritat crec que se percebeix una espontaneïtat perquè realment és així. Després vull donar les gràcies també a l'equip de Mediarec, a tota la gent que va participar, per la seva il·lusió i per la professionalitat en la que fan cada projecte. Després també vull donar les gràcies a Àlex i a Susana, que són els dos models que van decidir contribuir i ajudar-nos a muntar aquesta història. Ells mateixos, per exemple, és el típic exemple de gent que ve de fora i que realment jo me penso que en aquests moments es van quedar molt sorpresos de com vivim la festa i en moltes ganes inclús pràcticament hasta de tornar i de viure-les en nosaltres, perquè és una de les coses que nosaltres transmitim i és el fet de que els impliquem per a que participin. I després, pues, bueno, a totes aquestes persones que d'una manera desinteressada, pues, van destinar part del seu temps a col·laborar, perquè hi ha moltes imatges puntuals de coses en gent que, bueno, que va ajudar-nos a fer molts desmuntatges i a contribuir en moments puntuals per a preparar i per a fer aquest projecte. I, bueno, i també per acabar, pues, bueno, donar les gràcies a la premsa, perquè ells sempre estan aquí donant difusió i que ens ajuden lògicament en aquesta labor de la comunicació, i, bueno, i també a tots els assistents que heu vingut aquí avui, tant per la part empresarial, perquè tornem a repetir, és una ferramenta de treball, això, és una ferramenta per a que ho ensenyem, per a que la gent de fora tinga ganes de vindre a Benicarló i tinga ganes de participar de la nostra festa i que siga, pues, un faller més. I després, pues, bueno, que moltes gràcies a tots per vindre i que esperem que la utilitzeu i que la disfruteu. Gràcies.